Benvinguts una setmana més a l'espai on trobareu la millor informació meteorològica per planificar activitats a les nostres muntanyes. Ens trobem a les portes de cloure aquest any 2022, que no serà recordat precisament per precipitacions abundants, però sí, malauradament, per temperatures superiors a la mitjana climàtica durant pràcticament tots els mesos. I amb tot, arribarem al 2023 amb aquesta mateixa dinàmica, ambient poc fred en general i temps força tranquil i estable. Dissabte 31, amb cel enterbolit pel pas de núvols prims, inofensius i vent, això sí, una miqueta intens a les cotes més elevades del sud i el sud-oest. Diumenge, temps molt similar, però amb la presència de núvols baixos i també d'alguna boira, sobretot a punts concrets al Pirineu Lleidatà, sense precipitació. El dilluns dia 2 creuarà una pertorbació poc activa amb molts núvols i ruixats, sobretot al Pirineu Occidental, que seran en forma de neu per damunt dels 1.600 a 1.800 metres. A partir del dimarts el temps tornaria a ser força ensupit, però això sí, més fred, que vindrà molt bé per conservar la neu que tenim a les pistes, com per exemple els 40-50 centímetres de Baqueira i Beret, de 30 a 65 a la Molina i Masella, de 2 a 13 centímetres a Núria i Vallter i fins a tocar dels 40 centímetres al Port del Comte. Tornarem amb més informació la setmana vinent. Troposfèrica, colze amb el diari de la neu, el magatzem Reclam, la revista Digital Punching i el diari Regió 7, us desitgem una molt bona entrada d'any nou.